Eulàlia, em pots explicar per què ens hem reunit en aquest bar tan estrany, diguem-ne? Ha arribat el moment que tots estaven esperant. El ball dels pressupostos. Aquesta nit una afortunada parella es pot endur a casa aquest premi que ens ensenya la nostra hostessa. Que ensenyi una altra cosa! Quins seran els nostres primers concursants? Aquí. Vull que ballis per mi. No, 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 no. No, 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 mira'm bé. Em sembla que Puigdemont et va dir que volia que estiguéssim contentes. O sigui que si vols els pressupostos, hauràs de ballar al ritme que nosaltres marquem. D'acord. Coneguem els nostres concursants! Joveneta, com es diu? Eulàlia Reguant. I el seu amic? Si vostè em demana com em dic, jo li diré que el meu nom és Oriol Junquena. Doncs a veure què som capaços de fer per aprovar els pressupostos. Som-hi! Portem ja més d'un any amb pressupostos prorrogats. I ja saps el que passa quan se'ns fica una idea al cap. Potser només som 10, però tu saps com la podem liar. Serà sí o serà no, si els vols pel topar hauràs de passar. Posa'm uns quants impostos perquè les empreses paguin més. I posa'm una partida que permeti finançar el procés. Ja s'ha acabat que els rics nedin indemnes en els seus diners. I no més comissions ni res que faci olor de 3%. Amaga les tisores retallades, no em pots fer. O que pagui la Soraya, que sembla que ara et cau molt bé. Així que vés pensant noves mesures de finançament. Serà sí o serà no, jo vigilo tots els teus moviments. Què, maca? Anem a sopar? Però no hauríem d'esperar que acabin. Tranquil·la, això per llarg.